Doncs bona tarda, moltes gràcies a tothom per ser aquí i també em sumo a aquest moment col·lectiu que també és molt energètic, com deia l'Andreu. Jo vinc en representació de totes les autores que han participat en aquest informe, que és un informe que s'ha fet des de l'Observatori de Drets Humans i Empreses, on aquesta vegada ens fixem en 9 països de la regió mediterrània, del Magreb i del Maxrec, i ens fixem en les tendències tecnològiques i de vigilància digital massiva, vigilància massiva a la regió. I voldria dir que som unes quantes autores que hem fet aquest informe, però que també no l'hem fet soles, que l'hem fet amb tot el coneixement i tot l'activisme i totes les ganes i tota l'energia i tota la investigació també de moltes de les persones que estan aquí representant entitats, representant moviments, i que moltes de les informacions que tenim i que hem pogut plasmar en aquest informe no són només nostres, sinó que són un esforç col·lectiu per part de moltes persones de les que hi ha aquí i de les que tampoc hi són. També perquè, a més de la informació, també l'informe hem pogut fer entrevistes, alguns dels casos també hem recollit informació directa i, per tant, és aquest esforç col·lectiu que dèiem. No m'extendré molt perquè anem una mica malament de temps i teniu l'informe que podreu veure en diferents idiomes i on podeu veure els diferents casos, però sí que volia ressaltar que s'ha parlat aquí de Pegasus, que és de la NSO, el grup israelià, i que, per tant, sabem que aquí en el nostre context tampoc és aliè totes aquestes tecnologies invasives i d'espionatge. Hem parlat molt d'estats, però també el que trobem molt en l'informe és la relació, òbviament, entre empreses i governs. En el cas de la regió que hem estat investigant, doncs ens trobem que és aquesta relació precisament entre governs, estats i empreses. Normalment, a més, també el que hem trobat molt és que són empreses sovint occidentals, europees, franceses, espanyoles, italianes, israelianes, també moltes, i que per tant això és important de destacar perquè hi ha una relació, no és el que passa allà, sinó que hi ha una relació molt directa entre actors que són d'aquí, també. Llavors, pel que fa a la situació dels 9 països, no entraré molt en detall perquè no tenim temps, però sí que fer un petit resum o destacar algunes coses, com comencem pel cas del Marroc, on també ens ha arribat aquí també el cas de Pegasus, també hi ha hagut gent aquí mateixa que ha patit aquest spyware, i al Marroc mateix i també al Sàhara Occidental, que també, com recordem, està pràcticament tot ocupat per part del Marroc, doncs aquestes tecnologies i aquesta tecnologia en concret també ha estat allà, també l'han patit activistes, periodistes, moviments socials, etc. Però no només és l'spyware, sinó que també hi ha moltes altres tecnologies que s'afegeixen a una repressió ja normal en el règim, en aquest cas en el règim marroquí. Hem trobat també estratègies de tipus de trolling, de granges de trolls, de difamació, assetjament a figures crítiques amb el règim, a activistes saharauis, periodistes, de manera molt sistemàtica al Sàhara Occidental, també amb col·laboració militar, intel·ligència i tecnològica amb empreses israelianes i amb Israel en concret, amb l'Estat també. Trobem també a Tunísia, a Egipte, una regressió molt important pel que fa a la repressió, a la vigilància, fins i tot de molts tipus de repressió també heretades de l'època Ben Ali, en el cas de Tunísia, i reforçades amb totes les noves tecnologies que, com dèiem abans, també les tenim aquí. Totes aquestes tecnologies que, recordem, són amb empreses que també hem relatat a l'informe i hem destacat com a les diferents empreses que participen o que venen aquests serveis a estats autoritaris. Això vol dir que, per exemple, a Egipte s'han tancat, s'han fet campanyes de repressió digital, s'han tancat més de 600 llocs de webs crítiques, de mitjans de comunicació, d'associacions, però també s'utilitza internet per fer campanyes de doxing, d'assetjament, de difamació també contra persones en concret, que això veiem també sobretot que
és de manera molt més concreta i de manera diferencial també amb col·lectius més vulnerabilitzats, amb les dones periodistes, activistes, però també amb col·lectius, amb gent de la comunitat LGTBIQ+, on també s'utilitzen tipus de repressió que va contra els seus drets també sexuals o d'orientació, etc. I s'utilitza això també i té un impacte no només digital, sinó un impacte fora del que és el món digital. Algunes de les principals tendències que hem vist és aquest augment de l'autoritarisme en els darrers anys, des de, com deia el Luca, el 2013 sobretot, una repressió de les dissidències tant offline com online. Això porta a estratègies de control de les xarxes socials que s'utilitzen de diferents maneres, tant per bloquejar-les com per difamar, com per crear, com dèiem, falses notícies, l'assetjament a gent en concret, apagades d'internet, sobretot en el cas d'Iraq ho hem trobat i en el cas de Palestina, òbviament. Un minut, d'acord. I un dels elements importants que hi ha destacat, aquesta participació d'empreses internacionals en aquest desenvolupament de les tecnologies repressives. I això, en concret, de manera molt important, volem destacar també el rol de l'ocupació a Palestina i al Sàhara Occidental com una part important del desenvolupament també d'aquest ecosistema de la vigilància massiva. Ja en parlarà la nostra companya de Hamble, en el cas de Palestina, com s'està utilitzant, com l'estat d'Israel utilitza l'ocupació i l'apartheid i ara el genocidi a la Franja de Gaza per desenvolupar, tastar aquestes noves tecnologies, control biomètric, intel·ligència artificial, com comentaven, i com això passa allà, però també passa aquí, i passa allà perquè es permet des d'aquí, perquè hi ha empreses d'aquí també relacionades i, a més, que la connexió és molt important de fer-la perquè, al final, des d'aquí també tenim una responsabilitat en aquest sentit. Llavors, també volia destacar, finalment, que tot això porta a una erosió i a una reducció de l'espai cívic i dels moviments socials a la regió, i que això porta a que també necessitem de manera urgent una regulació en aquest sentit, que després també explicarà la meva companya. Crec que ho deixo aquí i ja està.